20 minuts per a les 8 de la vesprada. No ha plogut en tot el dia, però sí que ha fet aire, i molt. Ara han caigut apenes 4 gotes, que no s'han notat pel vent. Sembla inexplicable, però una onada marró està convertint el carrer en un riu que corre molt de pressa. Primer només aigua, fang, branques, canyes. Després, en només uns instants, s'afegeixen contenidors, motos, cotxes. Persones també, que criden. Algunes s'han pogut aferrar a un fanal, altres no. El nivell va pujant i l'enllumenat comença a fallar. Si veieu un pato, agarreu-lo. Com, mama? Que si passa un pato, agarreu-lo, que ens farà falta. Amparito està mirant per la finestra de sa casa al segon pis, com fa totes les vesprades des de fa 8 anys. Eixe temps que a voltes sembla tan llarg i a voltes tan curt, des que li diagnosticaren Alzheimer. Físicament està bastant bé, encara. Ja ha iniciat la costera avall que comporta l'edat, però per la malaltia degenerativa que pateix el cervell no pot cuidar-se com ho feia abans. Com tocaria ara per encarar la bellesa amb eixa quasi plenitud, hi hauria pogut ser. Abans i ara són conceptes borrosos, a voltes incompatibles i a voltes intercanviables. La decadència li pesa molt en eixos moments de lucidesa que té, que esdevenen més infreqüents amb el pas dels mesos, això sí. Però millor així, la veritat, perquè saber qui eres i saber també que la majoria del temps ja no ho recordes és tan trist i brutal que no està segura que el cor li pugui aguantar una vegada més tant de dolor i tanta impotència. Però li aguanta. Amparito és una dona forta i això pot ser també una condemna. Ella, que ha sigut un puntal per a la seva família, ara és una complicació per a les persones que més s'estima. El patiment intergeneracional compartit és agre i negre la major part del dia. Però també podem trobar dolçor i llum en eixa sobtada alegria que dona la memòria retrobada inesperadament. Recorde qui sóc, recorde qui eres. El meu fill, la meua neta, el meu germà. Vos he volgut, vos vull, vos voldré. Tot açò que passa és la vida, succionada a trossos per forats negres, intermitents, i enlluernada a voltes per estrelles fugaces, no sempre aleatòries. Com en aquella ocasió, no ha estat casualitat. 75 anys té. 8 en tenia quan l'arribà, el 1957. Aquell octubre sí que va ploure, i molt. En molts llocs, a la capçalera del riu Túria, a València, als pobles del sud de la ciutat. Això sí, a Catarroja no van veure tanta pluja com per explicar el que estava passant. Per l'avinguda baixava de tot que podia ser arrossegat. Melons de tot l'any que haurien d'estar penjats als rebostos, preparats per aguantar fins a Nadal. Cadires de tota mena, amb seients de corda o de fusta, i també gronxadores de les boniques, fabricades per Sanxís, amb les potes i els reposabraços corbats. Sempre li havia agradat la que usava la iaia, sobretot quan podia pujar damunt d'ella i escoltar les històries que li contava a cau d'orella. Bidons com els de fer la paella quan anaven a l'hort, amb l'interior i la part de dalt ben cremades, i altres de més minuts, que no sabia què podien contindre. Bicicletes amb cistelles que segurament havien transportat de tot. Gossos que treien el cap fora de l'aigua amb dificultat i que no podien ni lladrar de la por i el cansament. Altres que ja estaven morts.
gats no en va veure cap arrossegat pel corrent. Havien pogut pujar als arbres. Ànecs del riu, gallines de les cases i algun porquet que segurament venia d'alguna granja. Persones, més de les que van dir que moriren. Van encendre la radiet del iaio per veure si n'hi havia informació. Que el Túria s'havia desbordat, que no isquérem de casa. Però no va ser només el Túria. El barranc del Pollo i el de la font de la Rambleta també. A Catarroja, l'aigua que negava per dalt i per baix. El que veien ara era només l'inici de mesos de neteja, d'intentar refer la desfeta, d'aprendre a dormir de nou, sense pensar que l'aigua pot vindre, sense somiar. N'heu pogut agafar algun? Mira, que ens vindrà molt bé. Hi ha coses que, malgrat que el temps les vulga sepultar, sempre acaben surant. Els ulls no enganyen.